Vos explicàvem en començar. Un incendi forestal ha cremat entre 10 i 15 hectàrees a Cala Saona, a Formentera, i s'han hagut de desallotjar una trentena de persones. I connectam en directe. Albert Martínez, bon vespre. Quina és la darrera hora? Bon vespre, doncs, a hores d'ara encara continua actiu, tot i que ja ens han dit que ha baixat la intensitat. Segons Ivanat, s'haurien cremat entre 10 i 15 hectàrees i això hauria afectat a unes 7 cases aproximadament i s'haurien hagut d'evacuar una trentena de persones. L'incendi declarat de nivell 1 ha obligat a mobilitzar vora 45 persones entre membres d'Ivanat, de Protecció Civil i també de bombers de l'illa. Això pel que fa a terra, per l'aire. Han estat 3 helicòpters els que estan fent feina de moment fins que es posi el sol. I també 5 avions, en aquest cas un Canadair que s'ha sumat aquesta tarda per tal de lluitar contra les flames. I ja ens han dit que les feines podrien allargar-se de 2 a 3 dies, perquè la feina sembla ser que és força important la que s'està fent aquí. De moment, el més immediat és que una brigada, de fet, diversos membres d'Ivanat continuaran treballant aquesta nit per tal de controlar l'incendi o intentar controlar-lo, però també s'hi sumaran, en aquest cas, 20 efectius de la UME provinents, en aquest cas de València, i que rebran el suport també de 3 autobombes que venen en aquest cas de Vista per lluitar contra les flames en una zona en la que fa poc més d'un mes ja va patir un incendi on es van arribar a calcinar 14 hectàrees i també on es va haver de desallotjar un hotel aquí a prop, aquí en aquesta zona propera. I bueno, tenim feina encara tota la nit i de demà també, de remat. O sigui, aquests incendis igual 2 o 3 dies de feina tenim. O sigui, ja no en foc actiu, però només tarees de remat i tot això s'allarguen bastant.